Anem a saludar els nostres especialistes en relacions humanes. Avui ens acompanya una persona diferent de l'habitual. Ara la situem, Llucia Ramis, què tal? Bon dia. Bon dia. Cristina Sánchez Miret, bon dia. I Helena Crespi, bon dia. Bon dia. I avui ens acompanya l'Anxo Lujilde. Què tal, Anxo, com estàs? Molt bé. Corresponsal de La Vanguardia, company periodista. I ens fa molta il·lusió que ens acompanyi. Ara explicarem per què. Perquè l'Anxo fa uns quants dies va enviar un missatge, en aquest cas, al Via Lliure de RAC1, al company Xavi Gundó, on deia això. Bons dies, Catalunya. Soc l'Anxo. Estic malalt de nou. No tinc coronavirus. Tinc una depressió. I per això no puc estar al Via Lliure aquest diumenge ni els altres. Aquesta, en fi, declaració valenta en tots els aspectes va portar moltes reaccions, entre altres, per exemple, de l'escriptor Quim Monzó, que va fer un tuit i va explicar el que veureu ara en pantalla, on deia que va passar 5 mesos terriblement deprimit del maig a l'agost i que va haver de deixar d'escriure de La Vanguardia. Aquesta és una situació que, gràcies també a la valentia de l'Anxo, s'ha fet pública i molts escriptors, Lucía, han explicat i han fet aquest pas de dir, escolta, això és una cosa normal, ens passa a molta gent. I bravo que l'Anxo ho hagi fet públic, perquè això ens dona força per trobar una normalitat dins d'aquesta excepcionalitat. No? I una desestigmatització de la malaltia de la depressió, que es veu que encara carrega amb aquest estigma de les malalties mentals. I és molt complicat moltes vegades parlar de la depressió. L'Anxo ho ha fet, també ho va fer en un article, sortir de l'armari, les persones que estiguin deprimides de La Vanguardia. I la veritat és que és molt important, perquè es veu que quan tenim una malaltia física, no? Està bastant, bueno, està identificada tot d'una, tenim un refredat fort, tenim una grip, tot d'una sabem que estan malalts, guardant repòs, el nostre entorn també ho entén, i si la cosa es complica, anem al metge. Si fem un mal gest un dia o una sobrecàrrega fa que ens lesionem, sabem que hem d'anar al fisioterapeuta. En canvi, quan tenim una lesió emocional, ens costa molt més d'anar a un psicòleg i ens costa molt més, en cas d'una malaltia mental, anar a un psiquiatre. No? Moltes vegades no acabem d'identificar aquesta malaltia i, com que no se'n parla, és molt més complicat després fer un bon diagnòstic i actuar en conseqüència. Anxo, per què ho vas fer públic? Te creus que t'ajuda això, explicar-te públicament? Sí, abans, explicar diverses coses. Primer, que vull parlar en català, malgrat el meu catagallec, català, que és un insult al català, una barreja de gallec i català. Serà magnífic. La mascareta que porto, que em quitaré ara, és una bandera gallega amb l'escudo de Castelao, el pare de la pàtria gallega. Diu, és la Guerra Civil, diu, de nantes mortos que esclavos. Abans morts que esclaus. No és la bandera oficial, tampoc és la bandera del bloque. Según la Junta de Galicia, Castelao es el patriarca de Galicia, así que cree que no es agresivo per ninguno. Y porto els colors blaugranes. Llavors, jo soc de la lliga... O sigui, no ho pot evitar, ja fa una crònica de la seva vestimenta. Jo soc de la lliga antifútbol, estic totalment en contra de la futbolcràcia i la dictadura informativa del futbol, però no, una senyera o una estelada seria molt... jo soc 55% gallec, 40% català i 5% basc, no? I, Lucía, t'has guanyat el premi del dia. Els xoriços. Què n'has portat? Xoriços? Xoriços. Moltes gràcies. Espera un moment. Però expliquem. Que t'ha agradat molt els xoriços. Bueno, jo regalo xoriços. Jo he vingut... Però ara, demà, ja estic en una altra fase. Así, en Madrid, que cuidado, que así empezaron los charlines. Porque mandaré un fuet a Coruña esta tarde. O sigui, fas intercanvi de... És una barreja, diguéssim, no? Ara la teva vida entre Catalunya i Galícia. Jo he viscut des dels... Bueno, els meus pares vivien en Catalunya i quan anaven a nacer, la meva mare anava a Galícia a dar llum. El Puyol, en una entrevista que li vaig fer abans de saber quan el Puyol... Havia aquesta cosa que deia Castelao sobre Vicente Risco, quan Vicente Risco se fa franquista, i no és la cosa, però... Sí. Quan Risco era algú, quan Puyol em va tractar molt bé, en una entrevista... Jo va ser enviat especial de La Voz de Galícia a la campanya del 2003.
La entrevista meva al Puyol, una merda. La entrevista del Puyol a l'Aranxo, bueno, espectacular. No, però Puyol feia molt això, que tenia aquesta capacitat de saber tirar les pilotes fora. I este noi de la Voz de Galicia, que entes el català, d'on va sortir? I l'he contat, no? I llavors el Puyol diu, està dient... Era en castellà, eh? Está diciendo usted que usted ha sido concebido en Cataluña. Y yo pensé para mí, hombre, yo me imaginé muchos polvos, pero eso en concreto no. Y después, pero es claro, per las datas le vas a decir que sí. Y el Puyol le va a decir, pues usted es catalá. És una forma de nacionalitzar un poc, perquè... Sí, bueno, però Pujol hi havia un moment que li interessava que tothom ja fos català, no? Com més catalans, millor. I quan gent és de Canàries, de Plan Llavàvaro, de Cancún, no? Sí, però la infantesa sí que la vas passar aquí a Barcelona. Sí, des dels 4 mesos que va haver una nevada brutal pel camí, ens van quedar atrapats a un poble de la província d'Osca que premonitàriament es diu a Fraga, perquè jo, abans de marianòleg, he sigut fragòleg, i després fins als 12 anys que hem tornat a Lugo. Però jo no vull parlar de mi, jo vull parlar de la depressió i dels depressius, de la visibilització dels depressius, de lluitar contra la... Ha sigut una cosa molt curativa per mi, no? Jo no vull per nada desvaloritzar el Quim Monzó, que el meu llibre atesta... Bueno, estic fent classes de català amb la meva tieta postissa, la Mercè Baró, i el primer llibre que em va posar és el Perquè de tot plegat, no? I el Monzó és molt important. Però el més important és la gent del comú, la gent del carrer, que escriu coses increïbles. Bueno, jo crec que els depressius han una visibilitat, una projecció pública. Tenim el deute, el deute públic, cívic. El deure, no? El deure, perdó. Sí, sí. En classe és millor. El deure públic de donar el pas endavant i lluitar per la visibilitat. Clar, ser útils, no? La meva projecció és petita. Què passa? Bueno, la depressió, jo li tinc el nom, que és un nom que no és meu, és del José Manuel Beiras, l'històric del nacionalisme gallec, que m'han prestat molt generosament. És el títol del llibre que estic preparant, en galego, La vella compañeira. En català, La vella companya. En espanyol, La vieja compañera. En portuguès, La vella compañeira. I és una enfermedad, una malaltia terrible. I molt mal comprendida, perquè el patiment que sentin els depressius, només els depressius i la gent a prop dels depressius, les dones normalment reaccionen millor. Perquè hi ha homes, que siguin, diuen, unes bestieses de que tens que anar de putes, que és un dèbil, un gilipolles, i bé, no. És una enfermedad com... No, però això que està dient, em sembla que és molt simptomàtic de la societat que tenim, no? Deixeu-me introduir el Miquel Juncosa, perquè té una roda de premsa i si no el saludo ara, pobre, farà molt tard. I jo puc estar... Digues, digues. Tinc fam de micro, que li decía el Bundó, i puc estar 4 dies, així que nada. Doncs escolta, tens tot el matí. Nosaltres en tenim 3 d'hores, però després podem passar-te'l tot es mou i anar fent, eh? Tinc que anar a menjar amb la meva germana Marielena, la meva germana major. Doncs llavors tindràs feina. I la meva germana major. Mira, saludo el Miquel Juncosa, que és director d'Obertament. Ha fet un estudi sobre el tractament que fan els mitjans de comunicació sobre la salut mental, i el podem saludar. Miquel, què tal? Bon dia. Bon dia, i molt agraït d'estar aquí amb vosaltres. Disculpes, perquè et farem anar tard a la roda de premsa on presenteu just aquest informe, però vaja, esperem que sigui poca estona. D'entrada, què és el que heu detectat? Com tractem els mitjans de comunicació les malalties o les persones que tenen malalties mentals? Bé, en general, la nostra tasca concreta en aquest sentit és identificar quins estereotips operen per als professionals de la salut, els professionals dels mitjans, per la teu, la salut mental, no? Evidentment, els professionals dels mitjans teniu prejudicis, igual que la resta de la població, no? I l'important per nosaltres és detectar quins són
aquests estereotips, no? I com hi juguen, no? quan vas a fer la salut mental, i en aquest cas concret l'ansietat i la depressió. I el que hem observat és que, en general, els mitjans que té millor l'ansietat i la depressió que la resta de trastorns, segurament, i especialment perquè no la soleu vincular amb la violència, tot i així encara tenim una mica de recorregut per tratar millor aquestes problemàtiques. No? Sobretot el que hem detectat és que hi ha una certa mancança de parlar de la recuperació. I això és molt important, no? Perquè al final molts testimonis ens diuen que en moments de patiment especial, no? Doncs és important i es troba a faltar referents, no? Com per exemple el de l'Anxo, no? Que per cert, agrair-li la seva generositat de compartir amb tots nosaltres el seu testimoni. Doncs això, no? que és molt important trobar alguna mena d'esperança, no? I visibilitzar que la recuperació és possible. I és molt important, i això creiem que és una de les coses que podem demanar que millorem els mitjans de comunicació. És a dir, que creiem d'alguna manera referents, no? Per si hi ha persones que es puguin trobar en aquesta situació, que puguin agafar-se alguna història o que vegin com això és possible, diguéssim, no? Exacte. Al final, el rol que teniu els mitjans de comunicació és molt important i influïm moltíssim com la societat veiem, no? Veiem tota la societat en general, no? Per tant, en temàtiques com la nostra, no? Que estan ocultes, per nosaltres és molt important que se'n parli, no? Que se'n parli obertament i que se'n parli de manera positiva i bé, no? En aquest sentit, parlar de la recuperació, parlar amb testimonis en primera persona és vital. Hi ha un punt que deia l'Anxo, i que si vols, Anxo, pots seguir comentant, que crec que és molt interessant, que és que també per les persones que pateixen qualsevol malaltia mental, és un alliberament a vegades poder fer aquest pas d'explicar-se, no? Potser costa molt prendre la decisió, però de seguida que el fas et sents molt recolzat, no, Anxo? Molt, molt, molt. Bueno, jo he tingut molta sort amb La Vanguardia. Hi ha una comprensió en la malaltia mental a La Vanguardia sorprendent. He de dir una cosa que en TV3 va sonar a lo millor, però jo he tingut un cap a La Voz de Galícia, que un director que ha sigut per mi una persona. La seva dona era depressiva, és que això és molt important, eh? I és el Vieito Rubido, exdirector de l'ABC. I el Vieito Rubido em va ajudar molt quan he patit la depressió a La Voz de Galícia. Però el de La Vanguardia supera tot, perquè la comprensió en general, des del Màrius Carol, el Jordi Juan, fins a Enrique Figueredo, en redactors, és una cosa increïble. També passa una cosa rara amb mi, que en Catalunya la gent m'estima molt. Jo tinc una teoria un poc antropològica. A veure, tampoc penso que és fàcil. Vens amb la bandera del Barça i expliques aquí un passat catalano-gallec. I els xorissos. I els xorissos. Estic dient que la companya Sonia Vizoso del País de Galícia li enviaré avui un fuet. Llavors et preguntes per què t'estimen tant a Catalunya. Bueno, però hi ha un regidor, no? Sí. Un regidor del PP de Catalunya, jo que estic molt vetat amb el PP en Galícia, no vull parlar res d'això, que és una cosa boixa, perquè el tipus escriu tots els dies, ara, que l'Anxo, que tal, i és per dir, doncs en Galícia no puc. Jo tinc una teoria que és un poc de que jo soc, d'alguna manera, la Galícia que molts catalans voldrien, una Galícia nacional, no? No són els catalans indepes, els catalans catalanistes, que és el tronc fonamental, no? En una Galícia, pues, menos entregada a Madrid i més volcada al seu món, que el seu món és el planeta és gallec, no? Perquè segurament també, Miquel, estem acostumats que els mitjans de comunicació, i ara també ho comentarem amb els nostres especialistes. I vull parlar de l'esperança i del tractament que he tingut amb psilocibina, és molt important, quan pugui. En parlarem. No, deia que estem molt acostumats a potser fer un tractament de la vida, de la realitat, de molt del teva meva, no? Una versió molt agressiva de les coses, i quan algú explica una història que mostra una vulnerabilitat, que no vol dir debilitat, al contrari, és una manera de mostrar-se més fort, al cap i a la fi, segurament tots ens hi agafem perquè ens hi reconeixem en l'altre, no? La veritat és que és un...
totes aquestes característiques negatives que s'atribueixen a l'ansietat i la pressió, no? La debilitat, la manca de voluntat, que no s'esforcen prou, no? És terrible i afecta tremendament a les persones, no? amb que estan passant aquestes problemàtiques. Jo aquí el que sí que avui m'interessaria molt assenyalar, ja que tenim pocs minuts, és que estem en un moment importantíssim. Estem en un moment on tots estem passant per una situació difícil arrel de la pandèmia i tots els especialistes en salut mental estan dient, estan alertant, no?, del creixement importantíssim dels diagnòstics en salut mental. I aquí els mitjans tenim un paper molt important, no? És molt important recalcar que és molt natural de passar per una problemàtica de salut mental al llarg de la vida i que és supernatural que en les condicions que estem vivint això ens estigui afectant de manera negativa. Per tant, ningú s'ha de sentir culpable, ningú s'ha de sentir dèbil, ningú s'ha de sentir que està fracassant com a persona perquè s'està sentint malament. És un procés molt natural i que ens pot afectar a tothom. Per això, des d'aquí el que volem és, en un context com l'actual, parlem-ne obertament i, sobretot, si necessitem ajuda, anem-ne a demanar. Miquel, moltes gràcies i bona feina. A vosaltres. I moltes gràcies a tu també per la col·laboració que has fet en l'anuari. No sé si en vols parlar. En tot cas, també... El que vulguis, sí, no pateixis. No, en tot cas, per agrair-te també el teu testimoni, no?, com a persona que ha passat per un problema d'aquests, que està passant per un problema d'aquests. Molt agraït també a l'Anxo i encantats de col·laborar amb vosaltres. I aquí estarem. Ho seguirem, Miquel, moltes gràcies. Miquel Juncosa és director d'Obertament, publica en un estudi on, per cert, l'Helena l'ha repassat i s'ha fixat en un detall d'aquest informe, no? Sí, en l'anàlisi que han fet, no, han analitzat unes 300 notícies, no, i el que han vist és que el to més utilitzat a l'hora de parlar sobre l'ansietat i la depressió és el to neutre, i llavors també seguidament d'aquest to positiu, però també hi ha notícies que utilitzen com un to mix, val, el 14% més o menys, i hi ha un 6% de les notícies que s'analitzen amb un to negatiu, no? Llavors el to positiu és molt important, afegint això, no, el testimoni, parlar de recuperació, d'esperança, mal... Clar, diguéssim que el to neutre tampoc ens serveix de res. No ens serveix de res. Bueno. No, és perjudicial, no. Fixeu-vos, sempre que hi ha una discriminació o hi ha una vergonya, o hi ha una vergonya social, vull dir, alguna cosa que s'assenyala com una debilitat o com un element no positiu de la societat, quan fem servir el to neutre, seguim alimentant aquest estereotip, aquests prejudicis i prenocions. Per això és tan important... Sí, el to neutre, per entendre, seria dades, estadístiques, sí, sense aprofundir en cap història, des no? De l'estudi d'Obertament, ells expliquen que el to neutre és un to que objectivament seria innocu, però és veritat, nosaltres no ens trobem en una societat on la depressió es treballi d'una manera o es tracti d'una manera objectiva, i llavors tendim a tirar d'estereotip, i l'estereotip que tenim és aquest estereotip negatiu on veiem la vulnerabilitat com una debilitat, i llavors pensava... Els homes més que les dones. Perquè hi ha un component de gènere. Exacte. Clar, és que un home no pot plorar, no pot patir en macho espanyol. Exacte. I de fet pensava, l'Anxo t'està llegint la ment quan has parlat del biaix de gènere, perquè pensava, fixeu-vos que la depressió ha sigut com el mal per excel·lència femení i no se n'hi ha fet gens ni mica de cas. Bueno, jo és que en això de sortir de l'armari ja m'han dit diverses vegades si estava sortint com homosexual. Com homosexual, perquè... No soc homosexual, si no fos sortiria també. Perquè a nivell social tenim una barreja entre el que és la identitat, l'orientació i l'expressió de gènere que algun dia potser ho podem explicar. Però és molt significatiu això que dius, perquè també ha passat, per exemple, la malaltia de la sida, no? Com que ha afectat a un col·lectiu que no ha sigut mai visible als mitjans de comunicació, no li hem donat la prioritat que li hem donat amb la vacuna, per exemple, i en canvi amb el coronavirus, quan ens afecta a tots, i sobretot als homes, doncs aleshores vinc a córrer per la vacuna, no? Sí, perquè a més, clar, vinculat amb el que deia abans i amb com socialment s'està sobretot elevant aquesta imatge del macho alfa, el macho ibérico, que ara, com diu l'Octavio Salazar, és la imatge del puto amo, no? Els homes no podeu mostrar vulnerabilitat i llavors mostrar que tens una depressió trenca amb l'estereotip d'aquesta masculinitat hegemònica, que és molt tòxica, amb la pressió que teniu per estar en aquesta mena de pedestal de jo puc amb tot, no? I no, vull dir, no importa el gènere en el que t'identifiquis, tothom
ho passa malament, tothom pot tenir l'oportunitat de passar-ho tan bé com malament, d'en sortir-se'n o de no en sortir-se'n. També ens hem de preguntar... És que la vella companyera és indiscriminada, sí. La cabrona, perquè pot atacar a intel·ligents, perquè hi ha el que diuen que és la enfermitat dels intel·ligents. És mentira. El meu psiquiatre em diu que no, que hi ha de tot. De tot, clar. Allem, en èxit, en fracàs, és no entén de classe, de raça... I després és el bitxo invisible, perquè no hi ha microscopi per... No, i sobretot aquesta pressió que et posen, no? Però què et passa? No? De dir, però explica'm què et passa. Bueno, com vols que t'expliqui què et passa si no ho sé? És que jo crec que falta molta educació respecte de la depressió. La gent es pensa, bueno, està canviant, però molta gent es pensa que estar deprimit és estar trist. No, és no tenir sentiment. I és aquesta incapacitat per sentir el que angoixa tant, no? Aquesta incapacitat... D'expressar. Sobretot perquè no sents res i no saps com expressar-ho. Llavors, un dels problemes que hi ha a la depressió és que quan estàs malalt, tu, amb la depressió, no saps expressar el sentiment. No parlo, inclús jo que parlo tant... És impossible. No parlo, i segur que ningú em crec, però... No, és impossible, perquè el dolor és tan fort. O sigui, aquesta manca absoluta, és tan angoixant, aquesta manca absoluta de sentir, que és impossible d'expressar. Una de les maneres per fer-ho és a través de les metàfores, per això és tan habitual la metàfora del pou, no? Perquè estàs dins un pou, ets incapaç de comunicar-te, ets incapaç de sortir-ne, i a més no saps com ho podràs fer més endavant, no? Una altra de les metàfores que s'utilitza, que és una... ho podeu veure a YouTube, hi ha una història que és... jo tenia un gos negre, es deia Depressió, i explica totes les fases de la depressió. Esa és l'anglosaxona, però els ibèrics... jo crec que la vella companya... La vella companya. Perquè és l'apropament, no? Sí, a més també una altra cosa. I l'homenatge al José Manuel Beiras Torrado. Sí, i després aquesta incapacitat per explicar-ho, que fa que sigui tan difícil també per l'entorn entendre què és el que li està passant a la persona que està deprimida, comença amb aquesta vergonya, comença amb la vergonya de reconèixer-ho, després amb aquesta dificultat per acabar de fer veure als altres per quin moment estàs passant, i això, és clar, fa que es perpetuï aquest estigma, aquests tics que tenim moltes vegades, i no fa després es canta Mañanas, que a més et diuen que això amb una mica de voluntat te'n surt el sol. Això és horrorós. I a part, aquí deixa'm introduir una cosa, també, que aquí m'hi he sentit i segurament l'Anxo també, que això no és una cosa que ningú se'n cura. És a dir, que la gràcia està a aprendre... No, no, no és veritat, no és veritat. A conviure amb això. Hi ha les dues escoles. Que pot ser que una escola és dels psiquiatres i altra és dels psicòlegs. Però hi ha això, que la vella companyera... La vella companya, però si em deixem un poc de gallec, la vella companyera estarà amb tu tota la vida, però després està l'altra, que el futur no està escrit. Jo el que estic tractant ara mateix, que m'estic recuperant molt, miraculosament, gràcies a tot el suport, a tota aquesta mena de miracle, és pensar que el futur no està escrit, però que he de tindre la prevenció que pot ser que m'estarà amb mi tota la vida. És que tu et superaràs, també físicament, pots alimentar-te correctament, pots fer exercici, i això no et treu de posar-te malalt físicament. Però després, molt important, l'evolució de la psiquiatria i la psicologia està sent revolucionària. Jo he sigut cobaia a l'Hospital del Mar en 2019, d'un experiment increïble, com amb psilocibina. És un ensaig clínic de l'empresa Compass, que se feia en molts llocs del món. Crec que ara està en l'Hospital Sant Pau, en Barcelona. Jo entré a l'Hospital del Mar amb Víctor Pérez Sola. No em volen que digui els noms, però a mi ja me censura Feijó, així que... Víctor Pérez Sola, cap de psiquiatria, Matilde, la directora de l'assaig, Alba Tol, la psiquiatra, i sobretot Beth, Isabel Domínguez Clavé, Betinha, la meva terapeuta. La psilocibina, ara... La psilocibina és el principi actiu dels bolets màgics. No, no, sí, aquest és un altre tema, però crec que avui aquest tema... Podríem entrar-hi, si vols, però crec que tots hi estaríem molt d'acord. Un poquet. I, però...
cuidado, que ningú depressiu que se tome eso pensant que que la medicina en aquest sentit és un antidepressiu que funciona, a mi sí. Me va funcionar. Què passa que i vas tindre un viatge increïble. Estaven els curos imbéciles que diu el no galler, que no anem a parlar d'ells. Després, moltes persones, com Leonard Cohen, José Afonso, Companys, Castelao, Rosalía de Castro, Augusto Asía, la Mariluz Morales, que va ser la primera directora de La Vanguardia, Manuel Vázquez Montalbán, i me va a canviar la vida. Què passa? Que després, el confinament, me va canviar la vida, me va posar a caminar moltíssim i a tenir uns recursos interiors molt forts. Però jo no he pogut amb el confinament. Clar, el confinament s'ha demostrat que la meitat de les visites que es va fer al CAP durant aquest any 2020, la meitat de les visites ha estat per qüestions d'ansietat i de depressió. I han dit que aquest confinament realment ens afectarà a tots a nivell mental. La inestabilitat de la vida, en general, és un element... I algunes mesures o maneres de comunicar de la Generalitat que segurament tampoc deu estabilitzar gaire. Tampoc ajuden. Però en aquesta malaltia, a banda de la complexitat de la mateixa malaltia des del punt de vista mèdic, tenim una estigmatització d'ordre social amb totes les malalties mentals, que generen una sobrevictimització de les persones, i això és el que hauríem entre tots de treballar i erradicar, però literalment. Per què? Perquè seguim, primer perquè construïm, com heu dit molt bé, aquest missatge de l'ésser humà fort. No només amb els homes, també amb les dones, de manera diferent, per la qüestió de gènere, però tots hem de ser triomfadors. I qui no és un triomfador és culpa seva. I aquest és el gran problema que tenim a la nostra societat. Haig d'anar a publicitat. Anxo, et quedes a comentar un altre tema que volem tractar després de la publicitat? Però és d'actualitat. No, mira, és sobre això, fixa-t'hi. Es queixen de les mascaretes que ha repartit la Generalitat per a les persones sordes. Vale, però una cosa... Des del Departament d'Educació, esta setmana han anunciado que se ha hecho la compra de 64.000 mascarillas como esta para facilitar la comunicación entre los alumnos sordos de Cataluña. Y como podéis comprobar, es una mascarilla que se empaña. No proyecta bien la voz, no se ve la expresión facial. Esto es una vergüenza. 64.000 mascaretes com aquesta, Anxo, perdó, digues. No, que m'has deixat preocupat, Per què? Con lo de la psilocibina, que no vull donar ninguna missatge equivocada, Que la psilocibina és un antidepressiu que això se pot prendre en un tractament i és experimental, no se pot prendre mai, ara mateix. El que vull és donar una... com a cobaia que... Obrir una finestra d'esperança, diríem, que hi ha camí. Jo l'he preguntat al psiquiatre si els missatges que estic donant són correctes i m'ha dit que sí, no? I jo crec que s'entès perfectament. Negacionista res, i el contrari. Els professionals, el que diguin, el que... Però que s'està avançant molt i que hi ha molta esperança. El problema de la depressió és que conduix al suïcidi. I aquest és el gran problema. I tots els depressius, en alguna medida, són supervivents. I moltes vegades, gràcies als nostres familiars, si no vull plorar, i ja està. Perfecte. Després de la publicitat et quedes, Anxo? Una mica, sí. Parlem de mascaretes, ara tornem. If you like pina coladas...